nosaltres un plaer i una satisfacció tenir-la entre nosaltres i un orgull de saber que la ministra l'ha volgut i per tant una persona que ha estat amb nosaltres té moltes coses a dir i és de ben segur que estem tots encantats d'escoltar-lo. A part de continuar sent la segona ciutat en nombre d'habitants, som la segona ciutat de Catalunya en aportació al PIB del país i la segona ciutat en nombre de llocs de treball localitzats. Aquesta és la gran transformació de l'Hospitalet. Benvingut i moltes gràcies. Necessitem països cada cop més preparats, empreses preparades i persones, individus preparats, perquè estem vivint una quarta revolució industrial i estan canviant d'una manera molt notable tot el que és la indústria, però també tot el conjunt de l'economia. Per tant, quan parlem de transformació digital, també hem de situar una mica que parlem de tecnologia, però sobretot parlem de canvis en el model de negoci. Suposarà la fusió del digital amb la indústria convencional a tot el procés de producció i el que sí que està clar és que això afectarà a les empreses, especialment a les pimes, i sabem que el 100% creuen que això és bo i que incrementarà la seva productivitat, però només el 10% tenen un pla estructurat de com afrontar la digitalització. Per tant, és una prioritat, és urgent parlar d'això. Anar contra tot el procés de digitalització, doncs la batalla estarà bastant perduda. En canvi, si col·laborem, en dir, acompanyem aquest projecte, acompanyem a les empreses, acompanyem a la formació dels treballadors, acompanyem aquells treballadors que estan més lluny d'aquests processos de digitalització, doncs ens anirà millor. Gràcies.